A Fisiolab trobaràs el servei integral que la teva salut necessita. Un equip de professionals treballen conjuntament per donar les solucions més personalitzades en el tractament del dolor. Control de pautes nutricionals, cura del benestar emocional, un espai d'entrenament, hàbits saludables per assolir objectius específics. Demana ja la teva cita online, més àgil i eficaç. Fisiolab, a Vilanova i la Geltrú, el teu servei integral de la salut. Fisiolab us ofereix els esports. Què tal, com anem? Benvinguts al Blau Esports. Ja sabeu que els dijous intentem gairebé sempre tenir protagonista. De fet, conforme anem allargant la temporada, com hi haurà molta competició que s'anirà acabant, aniran passant pel plató més personatges, més esportistes, més entrenadors, perquè podrem tenir una miqueta més d'espai per poder xerrar tranquil·lament amb ells. Avui ja veieu que estic molt ben acompanyat i que ho fem amb Jaume Zanca, jugador vilanoví del Club Bàsquet Sant Feliuenc, aquest any a l'EP Plata. Jaume, què tal? Com anem? Hola, molt bones. Molt bé, gràcies. Gràcies per venir. Temporada de 5x5 finalitzada i ara la resta, que gairebé et motiva més, no? que és 3x3. Com estem? Molt bé, molt bé. Amb ganes ja de començar a fer tornejos, de viatjar, de començar la roda del 3x3 i en poc ja estem allà. Quan has tingut per desconnectar? Res, dues setmanes i començar a entrenar ja en modo 3x3. Clar, hi ha dos tipus de jugadors de bàsquet. Els que fan temporada habitual de pista i després passen amb els amics a fer quatre patxangues amb el circuit català, cada vegada més professionalitzat, evidentment, i després hi ha els jugadors professionals de 3x3, que, per tant, feu una pretemporada llarguíssima de 5x5 i després jugar-se les garrofes amb el 3x3. Què vull dir amb això? Que al final tu ara mateix no és que estiguis de festa, sinó al revés, que ara comença un dels vostres grans objectius, no? Sí, sí. De fet, ara és quan més estic apretant amb el tema físic i necessito estar millor amb el tema físic també. I, per tant, tot el que hem fet en el 5x5 em servirà per estar a bon to al principi de la temporada 3x3, però vigilant no quedar-me apurat, perquè la temporada 3x3 no s'acaba fins al desembre. Mm-hmm. El desembre arribarem les piles ja... Justetes. I qualsevol que li diguin que això ho fa un jugador que aquest any l'hem tingut a l'EP Plata, o sigui, enteneu-me, els que sou una mica neòfits de tot això, ACB, l'Eport, l'EP Plata. Vull dir, és que és allà mateix, amb el bàsquet Sant Feliuenc, que acaba de pujar i que al final, en una lliga espectacular, Jaume, aquesta l'EP Plata, amb molta presència catalana, ha estat espectacular, on semblava que hi havia permanència en joc durant moltes jornades, però on al final fins i tot acabeu guanyant contra el Prat, acabeu guanyant partits clau, també el Gran Canària, i acabeu lluitant per disputar fases d'ascens a l'Eport, la qual cosa em sembla, bueno, evidentment a Sant Feliu de Llobregat això és història, però suposo que per un mateix, no? Suposo que no podeu estar més contents, no? Sí, sí, l'objectiu de temporada era salvar-se. Vam fer el tonto durant la temporada i vam perdre 6 partits vitals contra els de baix i guanyàvem contra els de dalt. I en les últimes 3 jornades ens ho jugàvem. La penúltima jornada guanyem contra el Prat i en l'última jornada ens ho juguem ja per entrar a play-off o no, i va donar la sort de guanyar el Gran Canària i, hòstia, és un premi per nosaltres jugar a play-off amb un equip que no està pensat per jugar a play-off. Després, evidentment, el rival ja se sabia que seria un equiparro. En aquest cas era segurament un equip que està per sobre, per pressupost, per projecte fins i tot, que ja havia estat a l'Eport, que havia perdut aquesta categoria i que mantenia molta part de peces com per fer l'assalt, que era l'Albacete. Allà us en vau adonar que podíeu competir durant molts minuts, però que ells estaven un passet per sobre, us guanyen a Sant Feliu, i a més segurament us guanyen de massa, i després sí que allà l'Albacete feu un molt bon partit també. Sí, vam veure que a nivell físic era un equip que arribava en el moment òptim per jugar als play-offs i tenien un palet més que nosaltres. Vam competir durant 20 minuts, però la resta de 20 minuts ja se'ns van anar. Vam acabar perdent de 17 a casa, diria. I el Albacete vam anar sense pressió a jugar i a intentar baixar la diferència, sabent que era molt difícil, però bueno, sense pressió. Uh-huh. Al final caieu de 10 allà també a Albacete, però amb la sensació que els deures estaven fets, que no podien ni molt menys entelar la supertemporada. A més, és un any complicat perquè perdeu el pivot
referent vostre a mitja temporada, a més amb el Prat, a reforçar una mena de rival directe. Us heu de reinventar, hi ha, per tant, canvis de rotacions, gent jugant molts minuts que en jugava pocs. Us toca barallar-vos també, tu que ets, ara estàs fent més de 3, doncs també va tocar trepitjar molta pintura, fins que arriba, no?, el fitxatge de Coward, que et preguntaré alguna cosa perquè des de fora tenim la impressió, a veure, que és boníssim, ho hem vist, però que és, ha de ser un person total, eh? Sí, el Darnell, molt bo, ens va ajudar molt. Venia de jugar a una lliga de Sud-amèrica, no recordo quina. Sí. Havia tastat la NBA i la segona divisió de la NBA. I a nivell ofensiu, espectacular, de lo millor que m'he trobat en el meu equip. Però el tio, ostres, es notava que venia d'una cultura diferent, havia jugat a un nivell molt superior i venia una mica amb els fums una miqueta pujats. Molt bon paio per això, eh? Però òbviament ell sabia que aquí venia a donar-nos un cop de mà i que ell estava per sobre d'aquest nivell. 25-10, no?, més o menys, de mitjana. I, això sí, a tenir molta pilota, a jugar-se molt llançament, fins i tot algun que no tocava, no?, que suposo que costa trobar una mica l'equilibri de ets molt bo, et buscarem sempre, però quan no toqui, reprimeix-te una mica, sí, perquè sí, si no, al final, no? Va tenir algun partit realment desastrós i al final t'arrossega molt, no? Un jugador que té tantíssima ascendència, com tingui un dia creuat on no li surten les coses i on a més ell s'obsequi, quan ets tan bo, no us penseu que deixarà de tirar els 20 i pico tirs? Els tira igual, l'únic que no els enxufa. De fet, així va ser. Els dos primers partits, la Lliga encara no el coneixien i va fer dos partidassos, va fer els millors partits, i a la que la gent ja va començar a veure que el tio assumia els tirs igualment d'estar ben defensat, doncs els números van anar baixant una miqueta. I sí que nosaltres fins aleshores ens estàvem acostumats, bueno, ens vam haver d'adaptar a tenir un joc molt més en equip, molt més cooperatiu, i a la que va arribar ell, doncs, bueno, assumia moltes pilotes, en part, doncs, òbviament, merescut, però bueno, ens vam haver d'adaptar tots una miqueta al seu joc. És el jugador de més talent amb el que has jugat? Probablement sí. Amb el que he jugat en el meu equip, sí. En contra, te'n podria dir altres que m'han agradat més o que els hi veig més progressió, però en el meu equip, sí. Que hagis compartit vestidor. A més, a nivell personal, és amic d'una de les estrelles de l'NBA, una de les estrelles que aixeca més polèmica també a l'NBA, que és Ja Morant, pels que us agradi el món i Memphis Grizzlies sabeu de què estem parlant. Vosaltres ho sabíeu, ell ho va dir, no?, que era amic, o ja ho sabíeu, o com va? Sí, sí, sí. Només veient tota la roba que portava, les sabates que portava el Ja, va ser una de les primeres coses que ens va dir, que era molt col·lega del Ja. Diria que van coincidir a la universitat i bueno, és curiós que sigui tan col·lega d'una estrella. Cercle molt proper, no? Sí, sí, sí. Us ha explicat alguna cosa que no es pot explicar? Heu vist algun vídeo que no pot sortir a la llum? No, no, això no. L'únic que li vam preguntar si realment tota la polèmica que havia tingut el Ja Morant era merescuda, i ens va dir que no. Òbviament, des del seu cantó ens va dir que no, que el Ja és un molt bon paio i que tot això no era merescut. No, si té pinta de ser bon paio, que potser no cal anar amb la pipa sobre la taula, no? Que aquest potser és l'altre tema. Darnell Coward Jr., un personatge, alguna vegada també aquí a Canal Blau n'hem vist partits del Jaume Zanca i el seu Sant Feliuenc, perquè formaven part d'aquest enjoc del cap de setmana amb la xarxa que donem, i li hem vist fer recitals on és impressionant la capacitat que té de votar malgrat lo gran i lo gros que... com veu el bàsquet, i després també aquesta obsessió de tenir 3 tios a sobre i voler tirar igualment amb el fadeaway raro, que no passa res. Jaume, gran temporada. Tu com t'has sentit a nivell personal, assumint una altra vegada molts minuts, molts llançaments també, fent moltes coses, evidentment entenent-te gairebé com si fóssiu germans de pista amb el Nil, Brià, amb el Guim Expósito i amb aquesta gent amb els que també comparteixes 3x3? Sí, la veritat és que ha estat una temporada una mica estranya perquè he hagut de tocar totes les posicions. He fet des de base fins a pivot, en moments molt puntuals. Però la veritat que molt còmode, amb l'Itai em transmet molta confiança, em deixa assumir tirs, em demana responsabilitat, però la relació que tenim és molt propera i amb tot l'equip igual. I això que comentaves, el fet d'haver compartit també pista en el 3x3 amb el Guim i amb el Nil, doncs ens dona una certa química que això ens ajuda molt i ens ha ajudat molt durant la temporada. I el fet que tinguem un equip jove que poguéssim apretar en defensa i que bàsicament els hi pots fotre canya, que saps que no tiren res,
Això doncs, ha fet que la química de l'equip fos increïble i bueno, en els moments difícils doncs, és el que ens ha ajudat a treure els partits. Has trobat el plaer a defensar, a baixar el centre de gravetat baix, a apretar? Perquè t'he vist gaudir en alguns moments també posant-li les coses complicades quan tu ets un jugador que fa moltes coses. Si no fos aquest tipus de combo player, no jugaria el 3x3 i no seria referent com això, on ho has de fer bé tot, absolutament. Però sí que és veritat que al final ets un jugador que tira, que genera, que veu els companys, no? Per tant, has trobat el plaer també a defensar, a baixar el cul? Sí, tot i que abans no m'agradava tant, però li he hagut d'agafar el gustet això de defensar perquè veia que si no els meus companys m'avançaven per la dreta. Clar. O sigui, que bien. Sí. El que toqui. Sí. I amb Itai dius que molt bé, Itai Levi, eh? També, ara ja ha assentat a Sant Feliu, no? És d'origen israelià. Sí. Era la seva tercera temporada. I la veritat que molt bé, és l'entrenador que m'he trobat que millor gestionava l'equip, un gran gestor d'egos i de persones, i la veritat que molt, molt content amb ell i m'encantaria seguir amb ell com a entrenador un any més. Mm-hmm. Bueno, doncs ja tiro per aquí, i ho faràs o no? És a dir, ara mateix sabem ja si continues a Sant Feliu? M'agradaria seguir amb ell, però la meva intenció esportiva és una altra, és a dir, ara vull enfocar-me en el 3x3, amb els meus companys, amb el Nil, amb el Guim i amb el José, amb el Joan Ola. Ens volem enfocar en una bona temporada de 3x3 i això, òbviament, significa haver de deixar de banda el 5x5, de moment, aquest any. Ho intentarem. Aquest any ho heu fet compatible? És a dir, hi ha hagut partits on Sant Feliu tenia 4 baixes perquè se n'anaven a fer un torneig de 3x3, cosa que alguns diran, home, però que el club assumia, entenia, i fins i tot també el projecte de club era aquest, prioritzar el 3x3. Per tant, evidentment, Itai Levi sabia que un dia faltaven quasi tots per jugar X partit, i si era el de la permanència, doncs ho sento, i si era un partit de rotació normal, doncs millor que millor. Però ho heu vist en general impossible d'assumir més anys, sobretot si voleu centrar-vos en fer-ho bé en el 3x3? Exacte, hem vist que combina les dues coses, quien mucho abarca, no, poco aprieta, això que sí. Diuen. Si volem estar al 100% en el 5x5 i al 100% en el 3x3, és impossible. Hem de triar una de les dues coses perquè al final veiem que en un moment decisiu de temporada podíem deixar coixos l'equip. I això el president tampoc ho volia permetre. Llavors vam tenir diverses reunions i vam arribar a la conclusió que la millor decisió és intentar centrar-nos en el 3x3, que si funciona ens tindrà ocupats fins al novembre-desembre i a partir d'aquí veurem. Almenys intentar-ho separar aquest any. Vale. Quina és la temporada? Quina vida té la temporada 3x3? La temporada 3x3 té tornejos tot l'any, però on concentra major volum de tornejos és des de maig fins a finals de novembre, principis de desembre. Vale. I dona? És a dir, pots viure només del 3x3? Enteneu una altra vegada el tema. Jugadors professionals de 3x3, no quedem per anar a fer el 3x3 Rambla de X? El top 25 mundial de 3x3 pot viure d'això, donant per fet que aquests equips tenen el recolzament de les seves respectives federacions, que no és el cas del nostre equip. Nosaltres ara mateix estem en el top 26, 27, 28 del món i estem allà intentant entrar en aquest top 25 que ja, bueno, això voldria dir que hem guanyat certs tornejos de nivell i que això ja ens dona un rèdit econòmic que ens permet anar autogestionar-nos i autoalimentar-nos per arribar a més tornejos i això significa doncs, cada vegada anar guanyant més diners. Sí que és veritat que com que esteu sota el paraigües del Club Bàsquet Sant Feliuenc 3x3, sí que hi ha certes despeses que suposo que assumeix el club i que us estalvieu, perquè si fos d'una altra manera, doncs els viatges, les inscripcions, tot això, també correria a càrrec vostre, no? Entenc? Sí, ara tenim la sort que el club ens pot permetre les estades a tots els viatges, els vols i tot, i ells es queden una petita part de lo que guanyem en cada torneig. Però sí, tenim la sort que ells ens ho poden costejar. Quin seria el torneig top de 3x3? L'objectiu és dir, ostres, imagina't que ens classifiquem pel tall final d'aquest torneig. Quins són els dos, tres que estem parlant d'elit, de màxim nivell, de torneig, d'il·lusió, de tot? El 3x3 funciona, perquè ens entenguem, similar al tennis. És a dir, hi ha uns tornejos de màxim nivell i grans slams, Masters Mills, no? Exacte, doncs els grans slams, la comparació amb el 3x3, serien el World Tour. I de World Tour n'hi ha uns 15 al llarg de tota la temporada. I aquest és l'objectiu, arribar a competir tants World Tours com puguem. Ara en tenim un, que ens hem classificat a finals de maig, a Marsella, i de moment és el primer. Esperem que aquesta temporada l'objectiu és jugar-ne entre 3 i 5.
Clar, perquè són per tot el planeta, el World Tour? Sí, sí, sí. Aquest és a Marsella, però n'hi ha per tota Àsia, tota Europa, no sé si n'hi ha alguna, a Estats Units i a Canadà. I sí. Per participar-hi has d'haver guanyat algun torneig inferior, no? Exacte. El nivell inferior es diu Challenger i l'inferior és el Light Quest. Has de guanyar un Challenger o un Light Quest que et classifiqui pel World Tour. I això no té res a veure amb el circuit de la Federació Catalana o sí? Sí, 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 sí. La Federació Catalana depèn de cada any, però aquest any té un model que es diu Light Quest, que el guanyador del circuit català té accés a un Challenger. Així com el torneig espanyol, el 3x3 sèries, el guanyador classifica per la fase de grups prèvia d'un World Tour. Val, és a dir, bueno, doncs ja està aquesta progressió. Perquè ara, tu quina edat tens ara, Jaume? 26. Estudies o no? No, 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 ja no. Vaig acabar fa 3 anyets i ara doncs, m'ho estic compaginant al bàsquet amb treballar com a fisioterapeuta a l'Hospital de Vilafranca. Ah, molt bé. I vivint a Vilanova, encara? Vivint a Vilanova, Vilanovi. I pots, et dona per tots els papers de l'OCA? Tens hores sí, per venir sí, un sí. Dia aquí a Canal Blau a veure? Cada dia em falten més minuts i més hores del dia, però sí, de moment ho estem podent compaginar. Ara, deixant el 5x5, doncs sembla que podré respirar una miqueta millor, però sí, sí, el dia se'm fa curt, em falten hores. Perquè ara podries viure sense una feina, dedicant-te només al bàsquet? Podria malviure. Val. Podria malviure. És a dir, necessito una altra font d'ingressos, com és la que em dona la meva feina del dia a dia, per viure bé. Molt bé. I ara que dius que ets fisio, ets de la dita, abans que has fet servir el refranyer popular, ets de en casa de herrero, cuchillo de palo, o sigui, tu et sí. Cuides... Sí? Soc dels que trepitja poc el fisio. No ho hauria de fer, sé que faig malament, però sol passar això. Però per què? Perquè ets molt exigent i no t'agrada com ho fan? Perquè... Per què? Bueno, perquè a vegades no trobo el moment, confio més en els meus remedis, diguéssim. Pròpia gestió. Exacte. Però sí, sé que ho faig malament i bueno, de tant en tant hi vaig, amb els meus companys de ara no em surt el nom, que surten aquí de patrocinadors. De Fisiolab? Fisiolab, això. Molt bé. Va, molt bé. Molt bé. Escolta'm una cosa. Per tant, ara, explica'm la teva vida els propers dies. Viatges, no viatges, què? Explica'm una miqueta. Ara, aquest cap de setmana, tenim pendent d'inscriure'ns en un torneig a França, a Le Mans. És un Light Quest, és a dir, si guanyem ens donaria accés a un Challenger, a Orleans, a França. I d'aquí 2 setmanes, tenim a finals de maig, tenim el World Tour a Marsella. Aquest és el nostre pla per aquest mes. I més endavant doncs, tenim pensat jugar al circuit català i altres Light Quest i Challengers per aquí a Europa. Escolta, hi ha algun exjugador de 5x5 mediàtic que us el aneu trobant en Challengers i en aquestes coses o què? Sí, tant. Per exemple, ara he estat aquests dies concentrat amb la selecció espanyola i he compartit pista amb el Javi Beirán, exjugador de Gran Canària, Estudiantes. De TV Canàries, Estudiantes... Sí, sí, sí. I internacionals o no? Internacionals, sí. És que jo em consta que, per exemple, hi ha països, hi ha federacions que hi creuen tant, que fa molts més anys que treballen els 3x3, parlo d'equips balcànics, etc, i que fins i tot no cal anar a buscar jugadors del 5x5 perquè tenen supercracs que només es dediquen al 3x3. Però segurament també n'hi haurà alguns altres que han fet que han compaginat o que fins i tot han jugat a... Sí, sí, sí. El cas més clar és als Estats Units, que va... Bueno, a l'equip de Miami, que es diu que va amb un jugador que es diu Jimmer Fredette, que ha jugat 7 temporades a la NBA. Sí, sí. Vull dir, van amb jugadors contrastats. I quan t'hi trobes contra algun d'aquests, què? Quan et trobes amb alguna bèstia d'aquestes? Abans em deies, de company d'equip, potser sí que Darnell Cowart és top, però m'he enfrontat contra algun fins i tot millor. Digue'm algun nom, ja que abans no me'ls has dit. Però a 3x3 o 5x5? Més igual. A 3x3 aquest, el Jimmer Fredette, ostres, quan escoltes tota la trajectòria que ha tingut, doncs impacta jugar contra ell. L'únic que no el pots idolatrar. Si l'idolatres, doncs ja comences el partit perdent. I altres jugadors així que recordi, Jan Montero, que ara mateix està a l'Andorra. No, ara mateix no està amb l'Andorra. Ara mateix ha estat escollit en el 5 inicial, en el segon millor quintet de la Lliga CB, Jan Montero. Doncs vaig tenir el plaer o la mala sort de jugar contra ell i de patir-lo, i ell jugava al filial del Gran Canària i ens va fotre 30 i escaig punts, però amb 17 anys i una tranquil·litat que...
que només els hi veus als més grans. Clar, però és que en aquestes categories també, en aquestes Les Plates hi ha també filials, hi ha nanos que després fan salts, alguns que els tenim també en lligues universitàries d'Estats Units aquest mateix any, no? A Saragossa n'hi havia un parell molt xulos, hi havia la Garita, Hi havia... A l'Angarita també hi he jugat, a Jaime Pradilla, que està al València, tots a aquests... A Daimara potser també, no? A Daimara. El gegant. Sí. La veritat que són jovenets, però ja els hi veus que tenen algú diferent. Molt bé. Escolta, per cert, i el bàsquet d'aquí te'l mires, tu que tens amics per tot arreu? Oi tant. Sí? Oi tant, oi tant. Escolta, l'any vinent tres equips a Copa Catalunya, amic, eh? Ho he escoltat. Sitges, Ribes i Samar, hi haurà bona brega allà. Que lluny quedava, eh? En el moment en què tu estaves per aquí i que vas haver de dir, vinga, doncs em vaig a guanyar les garrofes a una altra banda, que lluny quedava, perquè realment, no? Sí. Però, ostres, fa goig veure que tres equips d'aquí, de ciutats molt a prop, doncs estan competint a Copa Catalunya, el segon màxim nivell català, i, ostres, amb jugadors molt bons. Sí. A més, penso que Ribes aquest any tenia el Damián Jiménez, que havia estat amb tu l'any passat i que ha fet una temporada escandalosa. És a dir, si ja era bo cada partit, el partit que es complicava era millor, perquè llavors eren pilotes el Damián i que fes el que fes. I, evidentment, al Samà hi tens mitja família, no? Sí. He compartit vestuari amb molts d'ells, amb el Sergi, amb l'Arnau Carreras, amb l'Artigas... Són jugadorazos i estic segur que l'any que ve aviam si poden fer el passet i tenir opcions a pujar a Supercopa. Sí? Espero que sí. És complicat, però sí que és veritat que la Copa d'aquest any era una miqueta diferent per aquesta creació de la Supercopa. Escolta, aquest any, tu que has passat pel CBT, el CBT ha pringat aquest any, eh? Sí. I a més va haver-hi algun partit important on us vau veure les cares. Al final, el que els hi ha passat amb ells és el que us podia haver passat a vosaltres si li sumes o li treus tres partits a una banda i a una altra, eh? Perquè hi ha un moment de campanya que esteu allà ajustets, sobretot quan us falta el pivot, ha de venir algú... Tela. Sí, la cosa està molt apretada i saps que durant la Lliga perdràs partits contra els de baix i amb sort en guanyaràs algun de dalt. Nosaltres, en part, ens vam salvar perquè vam aconseguir guanyar els partits contra els rivals de dalt, però ells van acusar a l'inici tan desastrós que van tenir, que diria que van començar amb 8 derrotes seguides i això els hi va pesar molt a final de temporada. Tens però, amics allà encara, a Tarragona? Sí, i tant. Daniel Tugores, David Fernández, el Ferran Torres... Porten ja molts anys allà, però, ostres, segueixen donant guerra. És que al final ja la trajectòria teva ja és com per tenir coneguts, amics i enemics. Tens algun enemic, també, per allà? Ja. Algun n'hi ha. Sí o no? Algun n'hi ha. Amb algú que t'hagis barallat a pista, sí? Qui és el més pesat amb el que t'has trobat? Ostres, n'hi ha molts, però et podria dir que un amb el que sempre que m'he trobat doncs hi ha hagut bregues amb els germans Manyés. No calia, o sigui, ho arribo a apuntar aquí sense xerrar amb tu i t'hagués dit, què tal els Manyés? I a més te'ls trobes a 3x3, no, també? Sí, a vegades també han vingut en algun torneig i, ostres... Més l'Eric, potser? Sí. Al principi el germà, no me'n recordo com es deia, però l'Eric és amb el que he competit més i, ostres, és molt, molt competitiu. Sí, a més, és que té una... Te l'has d'estimar, sí. O odiar, però una cosa de les dues. Va, fem una petita aturada, recordem patrocinadors i de seguida acomiadem el Jaume Zanc, avui convidat especial d'aquest Blau Esports. Va, som-hi. Red Bar, Cusal, El Sortidor, Fisiolab i Tot a l'Esport. Patrocinadors oficials de Canal Blau Esports. Avui amb Jaume Zanc, jugador del Club Bàsquet Sant Feliuenc, entre 5x5 i 3x3 ja preparat per aquesta nova etapa de la temporada. Potser, ara que parlàvem dels Manyés, potser s'emprenyen amb tu perquè els hi dius Manyés. Perquè saps que l'últim cop que vaig estar fent un partit amb ells em va dir l'Eric, és que és Manyés, és que hasta el punyetero club del Castelldefels em posa l'accent, ells juguen a Castelldefels, i fins i tot em posen l'accent i és Manyés, i estic fart de dir-ho. Algun altre? I qui és el més estrany amb el que t'has trobat? Algun jugador que sigui, no sé, que sigui un personatge per si sol, per alguna cosa. Ja que t'has posat a dir noms, que és una cosa que m'agrada molt, doncs aprofito i estiro d'aquí. Ostres, sí, no està massa bé dir noms, però bueno, un company que puc dir que és una mica personatge i que com a rival també ho és, el Ferran Torres, un jugador boníssim, però la veritat és que s'ha de dir que com a... És un bon personatge. Sí, tu tens alguna mania o no? Tinc moltes...
molts rituals, diguéssim, abans del partit, els escalfadors de partit, els mitjons de partit, les bambes de partit, començar fent certs escalfaments, però a part d'això... L'últim triple abans d'anar al vestidor, o aquest no? Sí, acabar ficant una canasta, sempre acabar ficant. He vist alguns escalfaments que s'han allargat, no teus en concret, però sí d'allò de, bueno, enxufo aquesta i marxo, i no, i haver de tirar 12 vegades perquè si no, no... Ha passat. I que entres al vestidor i què dius? Avui serà un dia complicat. A vegades no està relacionat, A vegades he fet algun escalfament desastrós i després acabes enxufant les tres primeres. Això... Tots els rituals, per això, són de bàsquet? No tens cap altra cosa a dir? No, sempre haig de menjar arròs blanc amb pollastre o sempre... No, amb això no soc tan meticulós. N'hauràs trobat de tot tipus, no? Per això de companys, amb això? Sí, la veritat és que sí. Però trobo que quantes més manies tens, són més coses que et poden distreure de l'objectiu. Molt bé, i semblarà una cita, però i a què dedica el tiempo libre? Què t'agrada fer quan no estàs pendent del bàsquet, mirant bàsquet, entrenant bàsquet? Què fas? Treballant, evidentment, estant amb els amics, què fas? Doncs sí, també m'agrada una mica treure una miqueta del bàsquet i, no sé, m'agrada amb els companys anar a jugar a pàdel, anar a jugar a bolos, prendre una cervesa de tant en tant, llegir un llibre... Sèries? Pel·lis? Soc més de sèries. Sí? Més de sèries. Molt bé, va, recomana'm en una, que hem d'acabar. Uf, l'última que vaig veure es deia sobre addicció dels Estats Units, ara no em surt el nom. Estava a HBO. Molt bona. Buscarem. Jaume Fanca, un plaer que ens hagis acompanyat i t'anirem seguint també, perquè no pares, i nosaltres aquí també anirem veient, perquè la seva sort també serà la nostra alegria, ja que el coneixem de fa tant de temps. Una abraçada, amic. Moltes gràcies, Xavi, per convidar-me. Nosaltres avui ho deixem aquí. Gràcies per acompanyar-nos demà més Blau Esports, en prèvia del cap de setmana. Que vagi molt bé. Adéu-siau, sigueu bons.